Bé, bona tarda a tothom. Jo sóc en Joan Pino, sóc vocal de la Institució Catalana d'Història Natural i soci del Grup Mineralògic Català. I amb aquesta doble condició, a mi sempre em toca fer aquesta presentació del cicle de conferències de tardor del Grup Mineralògic Català, en el sentit de que som la Institució Catalana d'Història Natural és una institució de grups i d'institucions, i un dels grups que tenim associat a la nostra constel·lació d'institucions i grups és precisament el Grup Mineralògic Català, i com a part precisament d'un dels components de la història natural, que és el de la geologia, mineralogia en sentit ample. I nosaltres, com us dic, fem d'enllaç, en aquest cas fem el paper de fer d'enllaç entre el grup i l'Institut d'Estudis Catalans. Aquí hem d'agrair la cessió d'aquests espais per fer aquestes conferències. La institució segueix amb atenció i segueix amb interès les tasques del Grup Mineralògic Català, perquè la geologia en sentit ample és una de les nostres components, una de les components que ha anat perdent un cert pes dins el naturalisme, i per tant ens interessa, doncs, que s'hi facin activitats. I per tant, doncs, donem la benvinguda en nom de l'Institut en aquestes instal·lacions i us desitgem un interessant i profitós cicle de conferències. I amb això cedeixo la paraula al president. Bé, bona tarda. Gràcies a tots per la vostra assistència. Benvinguts. De nou encetem aquest cicle de conferències, de la que complim ja la cinquena edició, en aquest magnífic escenari. Des del GMC i jo com a president volem donar les gràcies a la Institució Catalana d'Història Natural i a l'Institut d'Estudis Catalans per cedir-nos un altre any la seva seu i per donar-nos, com sempre, totes les facilitats per poder desenvolupar el cicle. Aquest any volem agrair també la col·laboració, com d'altres anys, del Museu Mull Fulleda, així com de l'Institut de Ciències de la Terra Jaume Almera, CSIC, que ens ha ofert la possibilitat de poder fer una visita guiada a aquest prestigiós centre de la mà d'un dels seus investigadors, en Jordi Ibáñez, també ponent de la conferència inaugural d'avui, i al qual agraïm la seva amabilitat en participar en aquest cicle de conferències. Agraïment que fem extensiu a la resta de participants, que aquest any seran en Joan Rossell i en Marc Campeny. Per aquelles coses del destí, avui es compleixen 6 anys de la mort d'en Joan Vinyals. Joan Vinyals, bueno, sabeu que doncs era una persona molt lligada al grup, molt lligada a la mineralogia. Havia treballat també amb en Jordi Ibáñez. I també doncs, aquí, justament en una d'aquestes sales, va fer una de les seves últimes xerrades dintre també d'una conferència dels que organitzava el Grup Mineralògic Català. Valgui aquí una mica aquest incís, doncs, en record d'una persona tan desgraciadament desapareguda. Com a presentació del nostre ponent d'avui, en Jordi Ibáñez Insa, direm, i en Jordi em corregirà si faig alguna imprecisió, que és doctor en Ciències Físiques per la Universitat de Barcelona, investigador de l'Institut de Ciències de la Terra Jaume Almera, CSIC, concretament del Departament d'Estructura i Dinàmica de la Terra i Cristal·lografia, i dins del grup de recerca de Cristal·lografia i Propietats Òptiques. Treballa sobretot en l'estudi de les propietats òptiques de materials semiconductors, centrat especialment en estudis de l'efecte Raman sobre una gran varietat de compostos de diferents elements, com gal·li, indi, arsènic, antimoni, etc. Ha publicat diversos treballs sobre aquest tema, a voltes també aplicats als camps de l'arqueologia, la paleontologia i la mineralogia. De fet, si per un treball és conegut entre els mineralogistes, és per ser l'autor principal de l'article publicat ja fa gairebé 3 anys a l'European Journal of Mineralogy, on es descrivia i caracteritzava el primer nou mineral descobert a Catalunya a partir d'unes mostres recollides pel nostre consorci i amic del GMC Joan Abella, la velleïta de la mina Eureka. Així doncs, poques persones podríem trobar més indicades per explicar-nos els fonaments bàsics de la difracció de raig X i de l'espectroscopia Raman aplicades a l'estudi de minerals, que és el tema que es desenvoluparà avui. I em perdonarà el ponent que acabi amb una petita indiscreció, però que vull compartir perquè m'omple d'orgull, i és que des de fa poc temps en Jordi també és soci del Grup Mineralògic Català. I ja sense més preàmbuls comencem la conferència. Doncs, bueno, gràcies.
moltes gràcies per la invitació per fer aquesta conferència, que per mi doncs, és un plaer estar aquí i estar amb vosaltres i poder aprendre tots plegats i bueno, intentar explicar una miqueta alguna cosa que us pugui ser d'utilitat. Us demano disculpes per la meva mobilitat és reduïda, però bueno, en fi, farem el que podrem avui. Abans de començar, bueno, una mica preguntar-se per què una xerrada de Raman i de difracció de rajos X són tècniques analítiques que els que treballeu amb minerals i tal coneixeu de sobres, però en general la gent del carrer no coneix aquestes tècniques analítiques. Llavors, fer una conferència sobre això pot semblar estrany. Bé, evidentment, els investigadors doncs, tenim una missió de divulgar i la part del nostre salari va també per això, per intentar explicar la recerca que fem. Però, bueno, sovint, malauradament, la divulgació només és grans descobriments. No? Algú fa una gran troballa i llavors fa una conferència i la gent hi va. Però això és només la punta de l'iceberg. Els investigadors doncs, fem moltes coses i los investigadores hacen cosas. I, bueno, i per què no intentar divulgar i més doncs aquí tenint un públic doncs entre molts de vosaltres hi ha gent doncs, que està molt interessada en fer doncs, identificació de minerals, que teniu coneixements de química, de física o si no teniu uns grans coneixements, teniu l'interès i sou el públic ideal per intentar divulgar aquest tipus de cosa. I en plan allò més de futur fins i tot es podrien establir, com ja s'ha fet, ja es va fer amb el propi Joan Vinyals, doncs, convenis de col·laboració, etcètera, si, per exemple, en el cas de la tècnica de difracció, és a dir, si interessa a gent, doncs, vull dir, de fet, nosaltres ja estem treballant amb gent des del servei de difracció del Jaume Almera i es poden fer moltes coses. O sigui que es pot fer aquest win-win que poso aquí en aquesta transparència. I bueno, l'objectiu doncs, és això, com ja sabeu, és intentar explicar els fonaments de la difracció de rajos X i de l'espectroscòpia Raman per l'estudi de minerals. Val la pena, abans de fer això, d'explicar els fonaments i alguns exemples, doncs, intentar recordar alguns conceptes bàsics que poden ser d'utilitat per intentar entendre millor el funcionament d'aquestes tècniques. I m'agradaria acabar la conferència amb una mica de petits exemples i de comparació de les dues tècniques. Comencem amb els conceptes bàsics, amb un petit recordatori. A mi m'agrada molt, sobretot quan faig classes a la universitat, que a vegades em demanen doncs, d'explicar coses de Raman o de difracció, m'agrada molt posar aquesta transparència. I és per recordar doncs, bueno, que les tècniques analítiques que utilitzem per estudiar els materials no surten del no-res, sinó que hi ha uns fenòmens físics. En el cas de les tècniques analítiques òptiques, doncs hi ha unes tècniques òptiques i estan basades en els fenòmens òptics estàndard que coneixem, com la reflexió, la refracció, dispersió, etc., la fluorescència, tots aquests fenòmens òptics ens donen lloc a les tècniques analítiques que utilitzem. Però no només això, no només les tècniques, sinó perdoneu, també molts dels gadgets que tenim a casa o que tenim portem als mòbils, molts dispositius electrònics o optoelectrònics estan basats en aquests fenòmens òptics. És a dir, que intentar entendre la naturalesa d'aquests fenòmens òptics doncs és interessant i és important. Ja ho sabeu de sobres, però bueno, està bé recordar que la llum és un fenomen peculiar, complex, de fet, no es pot afirmar que entenem què és la llum, perquè la llum no s'entén què és. Té aquesta dualitat ona-corpuscle, és a dir, ja ho sabeu, no? La llum la podem descriure com un fenomen ondulatori, un camp electromagnètic que es propaga a la velocitat de la llum, a uns 300.000 km per segon, però també, alhora, la podem entendre com un fenomen corpuscular. A l'Albert Einstein li van donar el Premi Nobel per descriure l'efecte fotoelèctric, que s'explica amb que la llum està formada per fotons, per paquets d'ona, d'una energia que és proporcional a la seva freqüència o inversament proporcional a la longitud d'ona de la llum.
Per tant, tenim aquesta naturalesa estranya de la llum, però a vegades ens va bé utilitzar la formulació ondulatòria i a vegades la corpuscular per treballar amb la llum. Tots coneixeu perfectament l'espectre electromagnètic, tots sabem que els microones, l'infraroig, la llum visible, l'ultravioleta, els rajos X i els rajos gamma són manifestacions del mateix, d'aquest camp electromagnètic. I la diferència són les energies dels fotons involucrats. En el cas dels rajos X, que després els treballarem més, recordeu, els seus fotons tenen unes energies molt altes. Aquí parlo de kiloelectronvolts. Un electronvolt és l'energia que guanya un electró en accelerar-se amb un volt de potencial. És una energia molt petita. La llum visible té una energia als seus fotons de l'ordre d'electronvolts. Els rajos X tenen moltíssima més energia de l'ordre de kiloelectronvolts, mentre que l'infraroig llunyà, les microones, són energies molt petitones, molt menors de milielectronvolts. Per l'equació de Planck ja sabeu que l'energia és inversament proporcional a la longitud d'ona, per tant, els rajos X tenen longituds d'ona molt petites, és a dir, energies molt altes, longituds d'ona molt petites, la llum visible, la longitud d'ona és de l'ordre dels 500 nanòmetres, en el cas dels rajos X, de l'ordre de l'Armstrong, o de desenes de nanòmetres, per la desena part del nanòmetre, i en el cas de les microones, poden ser de micres o mil·límetres, fins i tot. I també m'agrada recordar que la llum, els fenòmens que involucren llum, en si no... vull dir, la llum interacciona amb la matèria. Per tant, perquè hi hagi interacció, hi ha d'haver interacció electromagnètica entre els fotons i els electrons. Llavors, en funció de l'energia dels electrons, passen unes coses o unes altres. Els fotons visibles han d'interaccionar necessàriament amb electrons que tinguin una energia similar, i aquesta energia la tenen els electrons de valència, o sigui, són energies de l'ordre dels enllaços químics. En el cas dels rajos X, perquè hi hagi interacció dels rajos X amb els electrons de la matèria, necessitem interaccionar amb electrons profunds, que són electrons que tenen molta energia. Per tant, quan fem estudis tinguem fenòmens on hi ha rajos X, participen rajos X, estarem bàsicament pensant en aquests electrons profunds. I en el cas de les microones, aquestes energies són molt petites i són de l'ordre de l'energia de les vibracions atòmiques de les molècules o dels cristalls. Per tant, per cada rang d'energies tenim uns tipus diferents d'interaccions, i això val la pena tenir-ho en compte. Estem dient que la llum és un fenomen ondulatori, per tant, el fenomen òptic ondulatori més important al capdavall són aquests fenòmens d'interferència, i això ho tenim tots, per exemple, els que portem ulleres, que portem una capa de material antireflectant, això està fet amb uns materials que juguen amb aquests fenòmens d'interferència, o també les bombolletes que es formen a vegades de contaminació o així, que es formen aquests colors. I què és la interferència? Simplement parlem d'interferència constructiva, interferència destructiva. Si tenim ones que arriben de la mateixa freqüència i arriben en fase a un mateix punt de l'espai, en aquest cas seria aquesta ona blava i la ona vermella, sumen constructivament i donen lloc a una ona molt més intensa. Mentre que també podem tenir el fenomen contrari d'interferència destructiva, en què dues ones que arriben totalment desfasades acaben donant lloc a res. És un típic de la llum, és a dir, aquest fenomen d'interferència podem tenir més del que teníem o res, que és increïble, no? De tenir dues coses passar a tenir res. De fet, part de la màgia de la mecànica quàntica també es troba amb aquesta interferència destructiva. Però això seria una altra història.
Llavors ja comencem a apropar-nos al que ens interessa, perquè l'objectiu serà explicar què és la difracció de rajos X, però abans ens convé intentar entendre què és la difracció òptica. Si tenim llum o una onada qualsevol, una ona de mar, una ona de so, que ens arriba a un obstacle, hi ha un obstacle que tingui la mida de la longitud d'ona d'aquesta ona, doncs tenim aquest fenomen de difracció. Això es veu molt bé, per exemple, en el mar, quan hi ha un obstacle tipus una petita obertura, i això es veu aquí amb aquesta doble escletxa, com les ones que arriben a cada escletxa acaben formant nous fronts d'ona que acaben interferint. I aquesta interferència, que es veu per exemple aquí, és el que s'anomena difracció. La difracció és bàsicament un fenomen d'interferència de per la llum o qualsevol ona arriba a un obstacle. Llavors, aquí teniu exemples per llum. Quan arriba una escletxa circular d'una mida, d'unes poques micres de mida, o una escletxa quadrada, o fins i tot a una malla regular, tenim que es fan aquests patrons. Això són patrons de difracció òptica. D'acord? I després un altre fenomen que avui necessitarem per entendre no la difracció de rajos X, sinó l'espectroscòpia Raman, és la dispersió. La dispersió també és un fenomen molt habitual, és el que ens explica que el cel sigui blau. Arriba la llum, la llum del sol ens arriba a les molècules de l'atmosfera i aquestes canvien de direcció, no canvien de color i es dispersen per tot l'espai, però si en la difracció òptica era una dispersió coherent, aquí és una dispersió totalment incoherent. Què passa? Us estava dient al principi, i no ho deia per dir-ho, hi ha d'haver electrons, és a dir, la llum no és que arribi a la molècula, se la troba i es dispersa, és a dir, en dispersió hi ha una interacció, o sigui, les molècules s'exciten electrònicament i es desexciten, i la llum, o sigui, això ho fa la llum incident, i la llum que surt té exactament la mateixa energia de l'entrada. I què ha passat aquí? Doncs que simplement ha canviat de direcció, però hi ha hagut una interacció amb els nivells electrònics de les molècules d'aire. Com que les molècules d'aire doncs, tenen aquests nivells més a prop de l'ultraviolat que del vermell, és per això que el cel és blau, perquè la llum blava és molt més eficient fent dispersió que la llum vermella. Però per la tarda, com que el camí que fan els rajos del sol és tan llarg, doncs acabem tenint també dispersió elàstica, sense canvi de color, en els colors vermells, i per això veiem els colors vermells per la tarda. D'acord? Però recordeu que la difracció també és una dispersió, tipus això, però és coherent, com que tenim un forat regular o una malla regular, doncs tenim aquells patrons, mentre que en la dispersió elàstica doncs és incoherent i tenim només el canvi de direcció de la llum. I per últim, bueno, ja som experts en òptica tots plegats, i ara doncs, això en sabeu més vosaltres que jo, sí que potser podríeu sortir algú de vosaltres a explicar-m'ho a mi, però és igual, tots sabeu perfectament que els sòlids doncs, bueno, normalment poden ser cristal·lins com els minerals o els podem trobar policristal·lins o la matèria sòlida doncs, també la tenim la podem trobar sense estructura cristal·lina. Aquesta estructura cristal·lina que es veu tan clarament a nivell macroscòpic amb els minerals o amb molts materials sintètics és només producte de l'ordenament cristal·lí a nivell microscòpic. D'acord? Llavors, simplement, la matèria cristal·lina doncs, té una repetició en les tres dimensions de l'espai dels àtoms que conformen el material. Recordeu que hi ha 7 classes cristal·lines diferents, és a dir, 7 maneres diferents d'ordenar la matèria en tres dimensions i en realitat són fins a 14 xarxes diferents, es diuen 14 xarxes de Brevet possibles, com segons les quals podem ordenar en tres dimensions, o sigui, repetir fins a l'infinit aquestes unitats, des de les més simètriques, la cúbica, fins a la menys simètrica, que seria la triclínica.
I això és un resum, tot el que necessitem de cristal·lografia per tirar endavant amb la difracció. O sigui, ja som experts en òptica, sabem que hi ha difracció òptica, que és, prové d'aquest fenomen d'interferència producte de que la llum es troba amb un obstacle, i tenim el fenomen de la dispersió, com hem dit, i tenim la matèria cristal·lina. I podem avançar amb això, intentant entendre ja què és la difracció de rajos X. Si m'ho permet la cama. Bueno, abans ens hem quedat aquí amb la difracció òptica, d'acord? Amb aquests obstacles que, per exemple, aquí, bueno, ja us deia, es veu superbé. Però imagineu que en lloc de tenir llum visible, que té una longitud d'ona de l'ordre de, no, de centenars de nanòmetres, de 500 nanòmetres, per exemple, la llum blava-verda, en lloc d'això tenim rajos X. Els rajos X tenen una longitud de l'ordre de l'Armstrong. Per tant, els rajos X tenen una longitud d'ona que és de l'ordre de l'espaiat interatòmic en els materials, d'acord? Per tant, què passa? Doncs que aquesta, abans us ensenyava aquella malla, que podria ser doncs, una reixa amb un espaiat petit, doncs un cristall és una malla ordenada amb obstacles, o sigui, la distància entre els obstacles, que són els àtoms, doncs de l'ordre d'uns pocs Armstrongs. Per tant, quan els rajos X els llancem sobre un cristall, doncs obtenim un patró de difracció igual que obteníem aquell patró de difracció doncs amb les escletxes o amb les malles. I això, tan senzill, doncs és la difracció de rajos X. És aquest fenomen d'interferència, de dispersió coherent, que quan els electrons es troben a l'estructura cristal·lina del material, doncs se'ns formen aquests patrons de difracció. Aquí us he posat els primers patrons o alguns dels primers patrons de difracció que van utilitzar Laue, que va guanyar el Premi Nobel a principis de segle en sulfur de zinc. És a dir, gràcies a això es va demostrar que la matèria és cristal·lina. O sigui, és un dels grans descobriments del segle XX. Si en lloc de tenir un cristall perfecte, doncs tenim pols, tenim milions i milions de petits microcristalls, un material policristal·lí o un material pulveritzat, doncs en lloc de tenir aquell patró en punts a la pantalla, tenim anelles de difracció. Tenim que els cristalls que difracten ho fan amb un con de difracció i a la pantalla, en lloc de tenir punts, doncs tenim anelles. I això és el principi de la difracció en pols, que de fet és la difracció de la que us parlaré avui. La difracció de rajos X en pols és una tècnica d'anàlisi, la difracció de monocristall és una altra tècnica d'anàlisi, d'acord? Avui parlarem de la difracció de rajos X en pols, que cal que la mostra sigui policristal·lina o pulveritzada. Bueno, llavors, aquí hi ha la gràcia de tot plegat. De fet, si no ho ha acabat d'entendre o no us ha acabat d'interessar l'òptica o el que sigui, doncs, bueno, us podeu quedar amb aquesta equació d'aquí. I els que no us agraden les equacions, us la intentaré explicar. Però aquí hi ha la gràcia, tota la gràcia de la difracció de rajos X, i és pel següent. Els Bragg, pare i fill, van intentar explicar el fenomen de la difracció d'una manera més senzilla que en von Laue, que va fer unes equacions complicadíssimes que bueno, no són gens útils per... Bueno, són molt útils, però costen de seguir. I realment la simplificació del fenomen que van fer aquesta gent doncs és fantàstic i realment amb poc esforç es pot entendre perfectament el fenomen. Ells es van adonar d'entrada que els punts de les difraccions no són circulars, sinó que són el·líptics. I això els hi va recordar, bueno, doncs si feu incidir el punter làser sobre la paret, forma una el·lipse, no forma un cercle. El cercle només el teniu si incidiu normal. Llavors es van adonar que aquest fenomen es pot explicar simplement pensant que les difraccions en realitat són reflexions
de la llum, dels rajos X, sobre les famílies, sobre els plans cristal·lins d'una família concreta. És a dir, ells van veure que en realitat la difracció es pot entendre si considerem, doncs, això, que l'angle d'incidència i l'angle de dispersió de la llum difractada, doncs és el mateix. I llavors, simplement que tenim interferència constructiva entre tota la llum que es reflecteix en cadascun dels plans. Llavors, fent trigonometria senzilla, o sigui, primer tenint en compte que en òptica la interferència constructiva té lloc quan la diferència de camins òptics entre els feixos de llum és igual a un nombre sencer de longituds d'ona, d'acord? Si aquesta diferència de camí entre els dos feixos, quan arriben a aquest punt, és igual a un nombre sencer de longituds d'ona, bueno, us heu d'imaginar, teniu les ones, doncs si les desplaceu una lambda, estaran en fase encara i, per tant, doncs interferiran constructivament. I fent una mica de trigonometria es veu ràpidament que aquesta diferència de camí és només això d'aquí. Cada trosset d'aquests és D, que és l'espaiat interplanar, multiplicat pel sinus de l'angle del sinus de teta. Per tant, la condició de Braque és aquesta. Si no ho enteneu o no ho acabeu d'entendre, no és important. És a dir, quedeu-vos amb que la interferència constructiva es dona en aquesta situació. I aquesta expressió, o sigui, vull que us la mireu amb molt d'amor perquè és fantàstica. Fixeu-vos, vosaltres feu incidir rajos X d'una longitud d'ona que coneixeu, és un valor que és conegut perquè és el que esteu utilitzant vosaltres, per exemple, en els laboratoris actuals fem servir rajos X de coure que tenen una energia d'uns 8 kiloelectronvolts, una longitud d'ona d'un Armstrong i mig, més o menys, ho coneixem, d'acord? I això és un valor experimental, són els angles que estem mesurant sobre la pantalla, si fem una pantalla o en el difractòmetre, diguéssim. Tenim dues dades experimentals i gràcies, simplement, amb aquests dos valors experimentals, trobem la D. I la D què és? És l'espaiat interplanar del cristall. Per tant, amb la difracció, amb tots els puntets o pics de difracció, traurem una col·lecció d'espaiats interplanars. I amb això doncs, tenim l'estructura cristal·lina del compost. I a més, què passa? Que cada compost, cada mineral, cada compost sintètic, orgànic, el que sigui cristal·lí, doncs té una família de D's que és única i característica. Depèn del grup cristal·lí, de la xarxa de Brevet, de com estan disposats els àtoms, etc. Només amb això, i després amb les intensitats dels pics, perquè això sí que depèn de l'àtom concret que està difractant, amb això podem determinar l'estructura del material o podem identificar-lo. Molts de vosaltres probablement el que us interessa més és la identificació, però no només és identificar, és moltes més coses, d'acord? Doncs, bueno, això seria un take-home message, diguéssim, de la difracció de rajos X, la llei de Braque, d'acord? Llavors, simplement per recapitular, quan fem rajos X sobre un monocristall tenim un patró de punts i això ens dona lloc a la tècnica de difracció de rajos X monocristall, que segur que aneu sentit a parlar per fer determinacions estructurals d'estructures cristal·lines. Però si en lloc d'això tenim milions de micromostres perquè heu pulveritzat la vostra mostra, doncs teniu aquestes anelles de Debye-Scherrer doncs que ens permeten doncs també tenir un patró de difracció dos-dimensional en aquest cas. I tenim un cas intermig que és la mostra texturada que es fa servir també en molts camps com metal·lúrgia o capes primes doncs, per fer estudis de textura dels materials. Però avui nosaltres estem aquí, amb la difracció de rajos X en pols. Llavors la gràcia d'això és automatitzar. Evidentment no, de les fotografies ho feien a principi del segle XX. Avui dia no tenim
seria divertit, però no ho fem així, sinó que tenim aquests aparells que són els difractòmetres de rajos X. I els difractòmetres de rajos X, doncs, són aparells bastant senzills, en realitat. O sigui, tecnològicament complicats, però conceptualment tenim un tub de rajos X i un detector, amb una mica d'òptiques, però que no són realment complicades, i tenim aquesta peça principal, que és el goniòmetre, on van muntats el tub i el detector. Llavors, estàvem dient abans que per... Que entenem la difracció com una reflexió que té lloc només quan es dona la condició de Bragg. Per tant, el que fem és, quan fem un espectre de difracció, és bellugar el tub de rajos X i el detector formant un angle recte. Si posem la mostra, doncs els anem bellugant de manera que formen el mateix angle. I amb això anem capturant aquestes reflexions. Aquestes reflexions que només tenen lloc quan es dona la condició de Bragg. D'acord? Al capdavall, si us mireu les anelles de difracció, doncs aquesta automatització simplement ens permet anar passant per les anelles i anar-les capturant una a una, d'acord? Llavors posem la mostra aquí, ben pulveritzada, i doncs evidentment us està dient, necessitem la mostra pulveritzada, necessitem estadística, necessitem molturar molt bé la mostra. Llavors aquesta preparació de la mostra és molt important. Si poseu una mostra que no està suficientment ben pulveritzada, doncs la difracció no és bona, llavors tot el cotarro se'n va a Norris. Llavors aquí us presento, pels que no heu vist mai una difracció de rajos X, us presento el vostre primer difractograma, que és el del quars, i veieu que és molt senzill. Simplement el que fem és un escombrat en angle. Per motius històrics no es posa la teta, l'angle teta aquí, sinó que es posa dos teta, però és perquè és l'angle que formen el feix incident i el difractat. És una cosa històrica, però es podria posar teta perfectament i no passaria res, però bueno, com que és històric, doncs totes les difraccions es posen amb dos teta. I aquí veieu doncs una sèrie de pics, en aquest cas del quars, fet amb condicions de laboratori, i veiem que el pic, doncs, la difracció del quars està dominat per un pic que apareix a uns 26,6 graus quan utilitzem els rajos X de coure i que correspon a aquesta família de plans, la U01 de l'estructura trigonal del quars, i que correspon a un espaiat interplanar de 3,34 Armstrongs, doncs, d'espaiat interplanar. I ja està, això és una difracció. D'acord? Clar, dius el quars, que divertit, no? Important, el patró de difracció d'un compost és la seva petjada dactilar. Per tant, amb això podem identificar els minerals que estem estudiant o els compostos. Un químic pot fer una síntesi i sintetitzar uns compostos i fer una... Doncs veure quines fases s'han precipitat o en patrimoni, doncs, bueno, o farmàcia, en nombrosos camps, les empreses cimenteres també n'utilitzen, és a dir, la difracció de rajos X, doncs és una tècnica molt potent i molt versàtil i molt utilitzada. Llavors, bueno, ara la gràcia és intentar aplicar-la a l'estudi de minerals, i aquí comencem. Anirem aquí posant en el requadre doncs, els responsables de les mostres, d'acord? O sigui que, bueno, més o menys us anireu trobant per aquí alguns de vosaltres. A mi aquesta mostra m'agrada molt com a primer exemple, doncs perquè és una mostra que, bueno, hi havia una quantitat gran de material que ens va subministrar en Joan Rossell per analitzar-la, i que quan, per exemple, fas microscòpia electrònica amb aquesta mostra, doncs no detectes bor, només detectes calci i oxigen. Llavors, quan fas la búsqueda d'això, si només poses... O sigui, anem a veure, per buscar o intentar identificar això, doncs si només li diguessis que hi ha calci i oxigen, doncs no trobaries res. Llavors s'ha de fer una búsqueda, hi ha tot un algoritme de cerca en el qual... Bàsicament doncs, bueno, es seleccionen els pics, hi ha una base de dades, hi ha tot un procediment de cerca i al final doncs, el software que utilitzes et va proposant candidats, diguéssim. Llavors, bueno,
quan ens van subministrar això, doncs, evidentment, com que sabem que per CMDS doncs, els lleugers no es detecten, doncs, van posar doncs, bor, berili, liti, etc. I ens va acabar sortint doncs, la colemanita, que és, veieu que és aquestes barres vermelles serien l'espectre teòric que hi ha a la base de dades que utilitzem, que és la PDF2. Bueno, hi ha unes bases de dades, algunes públiques, algunes de pagament, aquestes de pagament, i amb aquesta base de dades doncs, simplement veiem com els pics experimentals doncs, estan en molt bon acord amb la difracció experimental. Llavors, amb aquest material doncs, vam ser capaços d'identificar aquesta mostra. Una altra mostra que em sembla molt interessant també per demostrar el potencial de la difracció de rajos X, bueno, és una bauxita, per exemple, material que va subministrat en Xavier Moreso. I aquí és molt interessant perquè bueno, d'entrada, per exemple, podem agafar la roca total, molturar-la i intentar identificar els minerals que hi ha. I quan fem això, doncs, bueno, veiem que la roca total està dominada per aquests minerals, la bohemita, hematites, caolí, anatasa. I després veiem alguns petits pics molt més febles, que costen molt més d'identificar, que podrien provenir de la lofana, rutil, diàspora. I això seria de la roca total. Però després podem agafar un pisòlit, és una bauxita pisolítica, ja sabeu que hi ha els pisòlits vermells, podem estudiar individualment un d'aquests pisòlits i aquí veiem com estan dominats no només per l'hematites, les barres blaves correspondrien a pics d'hematites, però veiem com aquí apareixen clarament els de la diàspora, que abans doncs, no sortien. Per tant, aquells de diàspora que veiem amb roca total els acabem identificant clarament amb els pisòlits vermells, d'acord? I aquest exemple és molt bo una miqueta per veure l'utilitat i la potencialitat de la tècnica, perquè penseu que en poc, relativament poc temps, molturant la mostra i seleccionant bé els minerals, doncs identifiquem tot això. Amb una sessió de SEM o amb altres tècniques analítiques és molt més complicat fer això aquí amb un experiment relativament ràpid, evidentment, amb la limitació de que necessites tenir un difractòmetre, no? Que no te'l pots muntar a casa, però vull dir que és una tècnica realment ràpida i versàtil per identificar minerals. Aquí us poso un altre exemple, més tipus roca total, diguéssim, però en aquest cas seria procedent d'un meteorit antàrtic, d'una ureilita. No sé si esteu familiaritzats amb les ureilites, són meteorits que no són condrítics, són acondrítics, però que tenen una composició similar a certes condrites carbonàcies. I en aquest cas, bueno, les ureilites tenen una matriu d'olivi, piroxè i camacita. Els que no coneixeu, bueno, són silicats de magnesi i ferro. La camacita és ferro, bàsicament, amb níquel, d'acord? I aquests minerals principals apareixen molt clarament en la difracció, d'acord? I s'identifiquen clarament, com s'identificarien amb SEM o s'identificarien amb una làmina prima, per exemple. Però aquí també és molt interessant, bueno, les ureilites tenen, a part, tenen com una mena de matriu també de carboni i si us fixeu, aquí ens estan apareixent un pic de grafit i fins i tot un petit pic de diamant, d'acord? I a més, un petit pic de cristobalita, fase d'alta temperatura del quars. Per tant, amb la difracció no només podem estudiar els minerals principals del meteorit, que després amb un procediment, amb més anàlisi, podem quantificar i podem fer altres coses. Després us ensenyaré alguna cosa relacionada amb això, però també podem veure, també tenim aquí uns pics de goethita que probablement són d'alteració ja a la Terra. Podem veure el metamorfisme que ha patit el meteorit, no? la presència de grafit que ha pogut, per impacte o alta temperatura, alta pressió, doncs, transformar-se en diamant, o quarsos que han pogut transformar
en cristobalita, tot això són coses que la difracció, amb un experiment relativament ràpid, permet avaluar. Llavors, potser ara molts de vosaltres deu estar pensant, clar, però això es necessita molta mostra, no? Ostres, jo sempre tinc uns granets o una... Llavors, a mi no em serveix la difracció perquè necessito una quantitat de material que aquests tios, si jo els hi porto una mostra, me la destruiran tota i em deixaran la meva peça de col·lecció absolutament feta a caldo, no? De fet, algú ja he vist que volia marxar algú de vosaltres perquè no es veia tota la col·lecció destruïda. Doncs no és així. En realitat, clar, amb els difractòmetres moderns la capacitat dels detectors és molt alta. Abans els detectors eren puntuals d'espurneig, avui dia tenim detectors que són lineals, que tenim al voltant de 200 píxels que estan detectant simultàniament. Llavors, perquè, bueno, i tenim també portamostres de baix fons, que es diuen, això en negre és silici, rebaixat, polit, i la mostra seria això. Aquesta mostra, que ens la va proporcionar també en Joan Rossell, procedent de Minas Gerais, doncs era una mostra que era una boleta, bueno, ell us ho pot confirmar, una boleta mil·limètrica, és a dir, era una... De fet, no pensàvem que sortiria res, en realitat. En Joan ens va dir, bueno, és un fosfat i potser té beril·li. Doncs, bueno, vam fer la búsqueda i vam obtenir una difracció bastant raonable per la quantitat de material. Insisteixo, és aquesta petita mica d'aquí, que està pulveritzada, això està evidentment molturat amb un morter i enrasat aquí damunt del silici, però un cop fet l'experiment, doncs permet treure una difracció de prou bona qualitat i identificar el mineral. I aquí doncs us poso espectres o difraccions similars d'en Joan Abella, que és un usuari habitual del nostre, bueno, tenim un vincle important amb ell també, i bueno, una miqueta, perquè veieu, a vegades mostres que tenen una mica més de quantitat de material doncs permeten fins i tot identificar més d'un mineral en les mostres, no? En aquest cas, doncs, escoterodites, ramelsbergites, etc. A vegades, doncs, amb una petita... De fet, és impossible. És que no, jo crec que no ho veieu, però aquí, si em creieu, hi ha unes miquetes de material. O sigui, amb aquestes miquetes doncs vam poder identificar una volvortita, que no està malament. Diria que a ell no li va fer gràcia que fos volvortita, però no, això és una altra cosa. A vegades el material és tan pobre, aquí jo, bueno, jo des d'aquí no el veig, i aquí només vam poder detectar uns pics de calcita. I en Joan, evidentment, buscava una altra cosa que no vam ser capaços de detectar, és a dir, poso lo bo, però també poso el que no és tan bo. I a vegades obtenim coses que no trobem a la base de dades, o sigui, són coses interessants que potser mereixerien. Com? Podria ser que sí, podria ser que no, podria ser que hi hagi quarts aquí, és a dir, podria ser una mala preparació de mostra. El que vol dir és que requereix més estudi, és a dir, no podem afirmar que sigui un nou mineral, però bueno, també podria ser que encara no estigui a la base de dades. Poden ser moltes coses, però quan et trobes una cosa així vol dir més treball. I una miqueta, de moment, us explico això de difracció, perquè la conferència prometia, Ramon també. Jo no sé si us esteu avorrint molt, si us esteu avorrint... Sí, tu t'estàs avorrint. Sí, jo crec que sí. De fet, m'he oblidat de dir-vos, jo crec que val la pena, perquè és... Digues, digues. Són de plans cristal·lins. Clar, és molt difícil. Un sí, dos també. Per exemple, la calcita no és només un pic, sinó que són diversos pics que sempre són els mateixos. Si mires la calcita, bueno, es veu millor amb les barres. Tu amb la calcita esperaries tot això, tot això, tot això. Aquí diem que és calcita perquè veiem aquest clarament, veiem aquest molt, molt feble, aquest... Aquest i aquest, o sigui, sí, sí, per identificar amb un sol pic és... No, és un conjunt de pics, però a més, aquella d'allà dalt
Sí, sí, això... Si tinguéssim que fer-ho visualment, seria complicat. Per això dius que hi ha la base de dades, m'imagino. Clar, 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 la base de dades és imprescindible. Perquè jo, si miro això, no sabré... Nosaltres, excepte el quars, la calcita, el guix que apareix per aquí, a vegades les argiles sí que les identifiquem molt clarament, a baix angle... Veus, però per exemple dius guix que apareix per aquí, vol dir que tots els pics estan aquí. No, hi ha un pic molt... O sigui, que quan surt aquest i són mostres de roca sedimentària, hi ha guix. O sigui, estàs mirant com va sortint la difracció, però nosaltres no tenim això al cap, ni molt menys. És a dir, que fem la identificació amb la base de dades. Però us baseu, per exemple, que has dit, el guix, et bases amb un sol pic, que sempre és el mateix i que sempre apareix allà, a part que hi hagi més pics. No, però hi ha més pics, però imagina't, tens una roca sedimentària típica amb calcita, quars, saps, aports detrítics, tens evaporítics, doncs, bueno, un guix, quan tu estàs fent la difracció, ja el veus, però si és una mostra de la mina Eureka o no sé d'on és aquesta exactament, amb tot això, aquí comences de zero i vas fent la identificació amb la base de dades, vas provant... clar, aquí, per exemple, fixa't, surt aquest pic, el més intens de tot és de quars, i aquest el coneixem perquè és a 26,6 graus, i llavors ja veiem que hi ha aquest amb 20, o sigui, alguna fase ja a poc a poc la vas trobant per coneixement o per el context de la mostra. Quan tenim això, no? Per exemple, la difracció allà al Jaume Almera, ens venen molts geòlegs de sedimentària. Llavors, clar, no poses, quan fas la búsqueda de sedimentària, no poses el berili ni el bor, perquè al final són els elements majoritaris de ciències de la Terra. Quan tu dius poses, entenc que amb el software tu dius... Li dius la química que pots tenir, exacte. I llavors, amb els pics, dius, coincideix o no coincideix que tinc els pics? Exacte, sí, sí. Sí, d'això no he volgut estendre molt, però bueno, realment hi ha un software... Li has de dir els pics que hi ha i li pots posar addicionalment informació química. I ell ho interpreta, llavors diu, doncs aquests pics són aquests... I ella et comença a... No, ella et proposa coses i tu les acceptes o no. Llavors aquí també és una mica el coneixement. Si a tu et donen una mostra, jo què sé, a mi em donessin ara mateix una difracció d'un compost químic, d'un compost orgànic, però no el trobaria. Perquè no sabries... Ni idea. Llavors, clar, jo si em ve en Joan Abella i em diu que és una mostra de la mina Eureka, ja sé que hi ha per allà. Que és a dir, no provaré el no sé, anava a dir un disbarat, no provaré l'heli, no? Ja, bueno, sí. Que, bueno, compostos de línia tan pocs que és com absurd, no? Però vull dir que no provaràs segons què, i comences doncs amb els uranis, sulfurs, etc. O sigui, comences amb el que és més probable i vas després ampliant. I una altra pregunta és, aquestes bases de dades, has dit que no estan tots els minerals. Poden no estar-hi, sí. Hi ha diverses bases de dades? Sí, hi ha una que és oberta. I totes tenen els mateixos pics i el mateix resultat o no té per què? No, doncs sí. Potser sí. No. No, però depèn, bueno, de la composició d'una fluorita d'un lloc o d'un altre, pot ser que doni pics diferents o no? O no? Clar, la fluorita, per dir alguna cosa. Fluorita, justament, com que té una estructura i bastant... les impureses no afecten a l'estructura cristal·lina, no seria un problema, però sí que és un problema amb les solucions sòlides, amb aquests minerals raros que ens duen en Joan Rossell, doncs aquest mateix, bueno, dubtava mentre roxerites, anasaïta, és a dir, clar, aquí, i de fet... avui he posat aquest, però algun altre dia potser hagués posat l'altre, perquè bueno, al capdavall són minerals amb una complexitat catiònica brutal. Llavors, depèn del dia, fas una cosa o l'altra, també. I no seria lògic que hi hagués una base de dades on estiguessin tots els minerals possibles? No, perquè no hi són... O sigui, la natura té més minerals que les bases de dades. No, a part d'això, no, però els coneguts, vull dir. No, sí, això ja hi és. Però de tots els 4.000 i pico que hi ha? No, sí, però clar, que tu canviïs la composició de ferro aquí i de magnesi, et belluga una mica els pics. Llavors, costa després de fer la identificació. No en horitzontal. En angle, la posició d'angle. Sí, sí, perquè estàs canviant el paràmetre de xarxa del cristall i per tant, sí. Mm-hmm. Sí, sí. Això,
Vull dir que no. I tenir una mica d'informació química inicial. Informació i, a més, que visualment el software t'ajuda perquè discrimina moltes coses. Sí, sí. Clar, no, no és una tècnica que puguis utilitzar de zero i pretendre que anirà, però a poc, amb, hi ha softwares lliures, es pot fer, eh? No, no és tan difícil. O sigui, vas provant, vas fent... Saps? Vas provant això, no? I jo em vaig iniciar amb les roques sedimentàries, perquè és el que més tenim a l'institut, i jo no sóc geòleg, llavors, clar, al final, el primer dia que em van dir a port detrític, dius, mande, però després et vas introduint, vull dir, és com tot, evidentment, llavors és... No, tots, aquí tots, era microscopia electrònica. Microscopia electrònica per sota de l'oxigen ja no veus res, amb l'EDS, vull dir. Llavors, clar, si tens un bor, un berili, no els veus, però aquí sí. O sigui, aquí et veus minerals que tenen això, el que passa és que, clar, no saps si hi és o no el catió, bueno, l'element, i ho has de... Normalment, quan fas les búsquedes, assumeixes que no hi és, però, clar, amb el mineral aquest d'en Joan... Que és, bueno, a mi és que m'agrada molt, perquè és, calci i oxigen és l'únic que detectaries amb una fluorescència de rajos X, amb un EDS, i que és portlandita o no? Sí? Cal lliure. Hi ha algun més? No sé, vull dir, vosaltres en sabeu més. Què més es pot tenir amb calci i oxigen? No, però tens el carboni. Bueno, exacte, llavors, bueno, però normalment veus més carboni també, però bueno, podria ser una calcita, no? Com a molt, si tens un EDS dolent que el carboni no l'acaba o el recobriment, però clar, no, tens un mineral molt complex amb bor. Però la quantitat, per exemple, d'un catió pot donar influència sobre el pic? Si hi ha més quantitat, pot donar un pic més alt? Sí, sí. Més intens, si és més... La difracció, la intensitat depèn del nombre d'electrons al final de l'àtom, i pues, no sé, si tens una forsterita i canvies el magnesi i tendeixes a fallalita, vas canviant la intensitat dels pics, però tens més electrons i tens més... Però és complicat perquè com que és un fenomen d'interferència, pics poden ser més intensos, pics poden ser menys intensos. O sigui, és... Per sempre estan al mateix lloc? O sigui, també canvies la... Si vas canviant la xarxa cristal·lina, vas fent el paràmetre de xarxa més gran o més petit... Si no canvies... L'eix i aquí sempre està igual, el pic. Potser... Vols dir això? Sí, aquí, sí. No, perquè no. És la llei de Bragg. Per això és el que us dic, és la llei de Bragg és la de Llonces. Si tu canvies, si tu canvies els àtoms aquí, estàs canviant els enllaços químics. Per tant, pots fer que els paràmetres de xarxes facin més grans o més petits. I per tant, estàs canviant la D. Si canvies la D i mantens la lambda, la teta canvia. Si fas la D més gran, la teta es fa més petita. Si fas la D més petita, la teta es fa més gran. Per tant, quan fas si fas més gran la xarxa cristal·lina, els paràmetres de xarxa es fan més grans, per dir alguna cosa, perquè poses un catió més gran que fa enllaços més grans o el que sigui, doncs estàs movent els pics de difracció cap a llavors això cap a baix. Té influència amb la pulverització, llavors. Però com més pulveritzat està, surt millor. No té res a veure amb la pulverització. Perquè l'angle aquest pot variar, llavors, no? No? Com és que no ho sento? No, però l'important és... Perdó, mireu, us demano un favor. S'està gravant la conferència i és molt interessant. Us demano que demaneu el micro perquè és que si no, no sortirà res gravat i és una pena, perquè després ho podreu tenir tots. Gràcies. No, quizá un comentario para el compañero sería que estáis hablando mucho del software, pero yo recuerdo de la universidad un montón de manuales en el cual al tener tu gráfica nos fijábamos en el primer pico de intensidad, en qué ángulo estaba y qué intensidad te daba. Ibas al manual y veías, vale, empezamos bien, puede ser esto, esto y esto. El segundo pico de intensidad, igual, mismo ancho, ¿en qué ángulo teta? A ver si encuentra y si tiene relación con el primer pico de intensidad. A ver, contando 100%, 80%, 90% y vas bajando hasta 3, 4 picos en el que ya te vas cuadrando bastante a ese elemento.
Claro, si la muestra está muy bien hecha, eso es hecho matemático, se aclara perfectamente, pero si hay pocas muestras orientadas... Me acuerdo siempre que hacíamos la muestra, la pasamos por el mortero de ópalo, creo que recordar, y siempre aplastábamos la muestra con un portamuestras para conseguir la mayor cantidad de planos orientados y que por estadística coincida con ese haz en ese ángulo concreto para conseguir la mayor muestra, la mayor parte muestral con el mejor pico de intensidad para que cuadre perfectamente con la fórmula de Ebrard. I con això saques tot. La pulverització, al final el que és important és perquè la difracció s'assembli al patró. Si tenim una mala pulverització, podem tenir pics molt intensos i altres que no surtin. És això. O sigui, la pulverització ens afecta a la similitud entre el patró de la base de dades i el teòric. Ah, i l'experimental, perdó. Sí. És una cosa... No, millor no cal fer ramen, no? Ja ens quedem amb la difracció. Quantitat mínima de material de mostra? Un mil·límetre cúbic, quan seria... És el mínim perquè surti bé? És que és difícil, però depèn del material. Joan, les boletes de Brasil, què tenien? Això ara, no? Clar, això va avançant, no? Això jo crec que és suficient. I això és una boleta, clar, el matxacar-la queda... És que això és molt, depèn de quins minerals nosaltres, això és molt. Hi ha minerals que trobem coses que no arriben a... Bueno, que són dècimes de mil·límetres i clar, has de matxacar molt i molta i molt per fer, doncs això... Sí, llavors no val la pena. És a dir, quan són minerals tan petits i és un granet o dos... Llavors ja és una mica fora del... Sí, ja ho sé, que a vosaltres us agraden els impossibles i... Sí. No, si no, no estaríeu fent el que feu, no? Vull dir, perquè és això, vull dir, jo crec que és una mica la gràcia que teniu unes motivacions que no són estàndard. Vull dir que està molt bé, jo crec que el que feu, vull dir, que ja comença a tenir un nivell interessant, llavors... poseu al límit les tècniques, certament. Evidentment, aquests granets es van fer al sincrotró i després, si tinc temps, us ensenyaré alguna cosa de sincrotró. No? Però no... No volia parlar de política, però acabaré parlant de política. Si el sistema de recerca funcionés com Déu mana, podríem fer microdifracció de manera senzilla o al Jaume Almera o algun laboratori del costat, però en fi, és igual. Fins aquí, d'acord? I una altra cosa, si és el sistema així tan senzill, com és que és tan car? Depèn de la pulverització de... No. Clar, nosaltres ens van dir que de fet és el més car. Però, a veure, per què és... La utilització de l'aparell. Què vol dir que sigui car? Sí, per fer... Què vol dir car? Això que sí, arribes a tenir la mostra aquesta, clar, nosaltres fem EDS, que si fèiem... A mi em ve l'ampista a casa a canviar-me una goma i em costa 200 euros. Què vol dir car? Car per nosaltres, clar. Clar, però... Clar, tens l'EDS, és una cosa, tens la microsonda, que és un altre preu, i això estava dalt de tot, clar. Però està dalt de tot... si no es fan convenis, etcètera. Bueno, vale, poso sí. Jo parlo per un de peu. Mira, vaig al principi de tot. Aquí. És això? Sí? És això. A veure, això, perdona, això que diu de car o barat, si tu portes molt poca mostra, quanta estona estàs acumulant? Quanta estona estàs utilitzant l'aparell? Una o dues hores. Però si molt poca mostra i vols un espectre de conya, s'ha d'estar bastanta estona acumulant, no? Sí. Clar, això és lloguer de l'aparell, entre cometes, i manteniment. Després què fas amb la difracció? És a dir, si tu amb la difracció el que fas és... tu quedes a casa, a mi té sort, no? Doncs clar, això s'ha de pagar, però si, i això ho hem parlat més d'un cop, si el que es fan són treballs conjunts o això... potser es pot pagar menys, no? Sí,
Jo ho dic en el sentit de que tu mires els preus i dius, ostres, aquest és molt car, aquest és més barat, aquest és molt més barat, com pot ser que aquest sigui tan barat si després... Però veure, els aparells aquests necessiten un manteniment i val una pasta portar un tècnic. Sí, vull sí. dir, tu saps... Clar, però estàs pensant més amb els serveis científico-tècnics de UB, no? Sí, en aquest cas sí. Clar. Vull dir, els serveis quan els hi ve un tècnic els hi cobra 1.200 euros per dia o barbaritats d'això. Jo he anat algun cop a fer difracció als serveis i m'han fet preparar la mostra a mi i tot, cosa que no puc entendre. O sigui, però clar, ara no em posaré a criticar un altre... No, jo deia en el sentit de que el preu és un preu que es posa doncs, per poder fer totes aquestes proves i el manteniment de l'equip i tot això. Clar, vull dir que... Però a veure, el servei de l'UB és que es funciona realment com un servei, no com un laboratori de recerca. O de... Llavors jo és per això que considero... A veure, per exemple, al Jaume Almera tenim la gràcia aquesta de que funcionem com un servei, però també com un laboratori, llavors podem fer coses, saps? Llavors no... O sigui, és una altra filosofia. Jo en cap cas dic que la filosofia de l'UB sigui incorrecta. La filosofia ja és un servei analític. Nosaltres no acaba de ser això. També fem recerca nosaltres. Vull dir, la meva feina, a mi el salari del CSIC me'l paga per fer recerca, no per fer factures. No? Llavors per això... Sí, clar. Ja, jo no estic pensant en l'UB, sinó estic parlant. Clar, els aparells aquests són cars. Llavors, si tu el que penses és en tarifes, però després és això, les tarifes pels investigadors de l'UB són molt barates. Bueno, al meu parer són molt barates. És més car que et vingui lampista a casa, insisteixo. Clar, vull dir... El problema a lo millor és que tu no fas venir el lampista a casa 20 vegades l'any, no? Però si vols analitzar 20 minerals, clar, multipliques i són diners, això és veritat. Mm-hmm. Raman? Espera, una última. Digues. Ara que heu tret el tema dels preus... M'he recordat, als anys 90 hi havia un article d'una llei que deia que les operacions d'anàlisi de raigs X estaven exentes d'aplicar-li a l'IVA. Però em sembla, per el que he vist a molts llocs que ho fan, que em sembla que ara això ja no ha desaparegut. No, això és una cosa antiga. Així ha desaparegut. Sí, sí, això. No. Ja. Sí, sí. Puc fer un altre? Sí. Pots explicar el comportament d'una substància que no sigui cristal·lina? I els agregats orientats per analitzar les argiles? Si vols t'ho explico després. Jo crec perquè és llarg i... Bueno, no ho sé, us interessa això o... Fem el ramen, és que dic perquè la part de la morf és complicada i la part dels agregats orientats és... No tant, però vull dir que és llarg i si vols, bueno, saps, bueno, ho podem parlar. Abans deies que va descobrir, bueno, va demostrar que la matèria era la matèria sòlida era cristal·lina, era has dit Laue, no? Sí, és que ho he dit malament. No, però no era per això. Sí, no. Sí. No, però volia dir que tenia un ordenament a nivell atòmic. Atòmic, dir, sí, val. Volia dir cristal·lí en el sentit no macro. Sinó evidentment micro. Però diguem que els autors antics ho van deduir, no? Ho van deduir però no ho tenien demostrat. Exacte. Clar, és una cosa és la teoria, però això és la falsació experimental, és a dir... Només amb la difracció de rajos X es va arribar a concloure que hi ha aquest ordenament, aquest reticle a nivell atòmic, no? Llavors, I a més et permet això, deduir les distàncies entre àtoms. Val. És fantàstic, és increïble. Per aquestes raons històriques, aleshores, tenim que a les bases de dades d'estructures, no? Cristal·lines, els patrons no corresponen, per exemple, a minerals de la localitat tipus, sinó que poden ser d'un altre lloc. No? Clar, clar.
Clar, però bueno, jo crec que en els postima, diguéssim, jo crec que normalment hi ha els de la localitat tipus. Sí, però els altres, vull dir, són minerals que es coneixen des de... Sí. I si de cas després, si pots comentar lo de les bases de dades i les de l'ASTM i del JCPDS i quines són les millors i això, no? Bueno, sí. Bueno, sí, després si vols ho comentem, sí. I proseguim ara amb el ramen, d'acord? No sé com anem de temps perquè estic jo ara una mica out de temps. Us esteu adormint molt o... No? No, perquè si us adormiu... O algú si s'adorm pot dormir, que no hi ha problema. Jo no m'enfadaré. Bueno, ara passem... ens oblidem de la difracció, passem al ramen. Recordeu que abans us explicava la dispersió òptica i us ho explicava per arribar a aquest punt, que és entendre què és l'efecte ramen. L'efecte Raman és un fenomen també de dispersió òptica, però no de dispersió elàstica, sinó inelàstica. En la dispersió elàstica ja us deia que la llum canviava de direcció, però no de color. En la dispersió inelàstica, la dispersió Raman, la llum no només canvia de direcció, sinó que canvia de color. I passa això perquè aproximadament un de cada milió de fotons que incideix sobre un material cristal·lí o bueno, un gas, el que sigui, aquest fotó experimenta el que es coneix com un procés Raman, que és un procés que us he pintat aquí, no us espanteu, és un procés de tres etapes. Jo sempre us dic això, és a dir, la llum no arriba i fa vibrar els àtoms, la llum arriba, excita electrònicament el material, aquest electró que pugui haver aquí excitat fa vibrar la molècula, el sòlid, el que sigui, i per tant deixa anar una vibració i perd una mica d'energia. I llavors quan es desexcita l'electró i torna al seu estat fonamental, reemet llum i aquesta llum té una energia lleugerament més petita que la incident. I això és un procés Raman, procés a tres etapes. Per tant, què tenim? Llum incident, vibració i llum que surt. També podria passar que l'estat excitat, en lloc de deixar anar una excitació, l'absorbís. Això és un procés que també és possible. I llavors el fotó que surt tindria més energia, no menys. Però això és molt menys probable i quan fem experiments el que volem és tenir quanta més llum millor. Per tant, ens concentrem en aquest tipus de procés que es diu Stokes, l'altre es diu anti-Stokes. Però bueno, quedeu-vos amb això. Recordeu, la matèria vibra, els sòlids, els cristalls, les molècules vibren per efectes tèrmics, però a més es pot excitar vibració per un procés de dispersió inelàstica. Llavors, per fer Raman o per detectar un procés Raman, només necessitem llum, un làser monocromàtic, perquè si ho fem amb llum blanca, doncs tindrem tanta llum blanca que la llum Raman no la veurem. Per tant, necessitem tirar aquest feix monocromàtic sobre la nostra mostra, amb un microscopi, per exemple, o el que sigui, recollir-ho i enviar-ho a un espectròmetre. L'espectròmetre, doncs, antigament amb un prisma, avui dia amb una xarxa de difracció, doncs es dispersa la llum en els diferents colors i es fa arribar a un detector tipus CCD. Són CCDs com les que portem als mòbils. En aquest cas són CCDs molt bones, amb els píxels molt grans, refredats tèrmicament perquè no hi hagi soroll electrònic, és a dir, són unes CCDs especials, però una CCD al final, com la del mòbil, i es posa un filtre en aquests espectròmetres senzills que es diuen single. Hi ha espectròmetres més complicats, però aquest és... molts de vosaltres que feu servir Raman a l'UV, doncs és aquest aparell en realitat. I això porta un filtre que és de tipus notch o razor, que el que fa és filtrar la llum del làser
doncs, que es reflecteix a la mostra i que es dispersa elàsticament a la superfície de la mostra, i amb això la tallem i per tant tenim un espectre molt, molt net. I amb això doncs, ja fem Raman, que pot semblar senzill, però hi ha el tema de les vibracions que és el que ho fa complicat. I això són doncs, espectres Raman. Això serien espectres Raman de la sincita, de l'òxid de zinc. Aquest és sintètic. Aquest, és d'un, aquest treball, en realitat, bueno, jo soc coautor d'aquest treball, és un treball que té com 800 cites, és una passada increïble, és el treball que tinc amb més cites i no en tindré mai cap altre amb tantes cites, i és només d'espectres Raman de l'òxid de zinc, que és absurd, però vam fer aquest treball just abans que es posés super de moda l'òxid de zinc, perquè és un material amb molta sortida de materials electrònics i això, i tothom que fa Raman d'òxid de zinc cita aquest treball, llavors és com un cop de sort, però en fi, us l'he posat aquí perquè bueno, de fet estan molt ben fets els espectres Raman de l'òxid de zinc. I d'entrada, una cosa, el que us vull que veieu, perquè això està fet amb un òxid de zinc sintètic, amb un creixement hidrotermal, i això són espectres tots d'òxid de zinc, però amb diferents polaritzacions incidint en diferents cares del cristall. I d'entrada, jo és una cosa, veureu que acabaré criticant moltes vegades el Raman, és a dir, el Raman en el sentit d'identificar, perquè a veure, això i això són espectres d'òxid de zinc. I em podeu dir com diferenciem l'òxid de zinc amb això? És molt difícil, d'acord? És a dir, com una tècnica d'entrada d'anàlisi d'identificació és molt complicat. Però es pot fer, perquè bueno, vosaltres, molts de vosaltres teniu treballs d'això, d'acord? Però bueno, d'entrada, això, tenim pics i tenim, o sigui, tenim pics, comptes per segon, i aquí tenim aquesta unitat rara de Raman shift, desplaçament Raman, que a molta gent li costa d'entendre. I de fet, no és gens difícil d'entendre, té a veure amb això d'aquí, L'energia es conserva. Tenim una energia incident, una energia que perdem amb la vibració i una energia del fotó que surt, no? Llavors, les energies, al final, per l'equació de Planck, són inversament proporcionals a les longituds d'ona dels fotons. Doncs aquí simplement estem fent conservació d'energia. Estem dient que si restem l'invers de la longitud d'ona del làser i l'invers de la longitud d'ona del fotó que detectem, tenim l'energia de la vibració, del fonó o del mode normal de vibració que hem excitat. Per tant, simplement aquesta unitat l'heu de pensar directament com a freqüències de vibració, en aquest cas de l'òxid de zinc. D'acord? Per tant, el zero correspondria al làser, si feu que esteu detectant el làser, això menys això és igual a zero, per tant, zero seria, aquí és el que filtrem amb aquell filtre que us he dit al principi. I tot això, si ho poséssim en una escala de longituds d'ona, serien longituds d'ona més llargues que la del làser, perquè menys energia, hem perdut energia, però ho fem amb aquesta escala de Raman shift per mesurar directament freqüències de vibració. D'acord? I això és el Raman. Però clar, ens queda entendre què són les vibracions aquestes. Llavors, per exemple, en molècules és relativament senzill d'entendre. Quan tenim una molècula que té n àtoms, doncs cada àtom té 3 graus de llibertat, les 3 direccions de l'espai. Per tant, tindríem que la molècula té 3n graus de llibertat. Per fer-ho més senzill, l'aigua. L'aigua té 3 àtoms i per tant té 9 graus de llibertat. 3 graus de llibertat de l'aigua serien directament doncs, cada aigua desplaçant-se en els 3 eixos de l'espai. I després tindríem 3 graus de llibertat més, que serien 3 rotacions amb 3 eixos diferents de la molècula. I ens quedaríem amb 3 graus de llibertat més, que serien els 3 modes normals de vibració de la molècula d'aigua, que són aquests d'aquí. O sigui, això és com una mena de classificació de les vibracions amb unes coordenades especials que surten també una mica de teoria de grups, és a dir, de mirant les simetries, etc. Però bàsicament
podem posar les vibracions de l'aigua d'aquesta manera, un stretching simètric en què els dos enllaços s'estiren, un bending, és a dir, que l'angle es va fent més petit i més llarg, i aquí un stretching asimètric. I aquí teniu l'animació, que és mentida, perquè aquesta animació no belluga els àtoms d'oxigen. El centre de masses de la molècula s'ha de mantenir, però bueno, sí que permet visualitzar la vibració. Per tant, una vibració, les vibracions de la molècula d'aigua al final es poden posar així, d'acord? O sigui, es poden descomposar així. Però clar, a nosaltres ens interessen els sòlids, la matèria cristal·lina, és una mica més complicat que una molècula. De totes maneres, en la majoria de casos, aquesta descripció de la química molecular de la molècula ens és útil per entendre la vibració que es pot donar en un material cristal·lí. Llavors, aquí, per exemple, us he posat el cas que he trobat a la literatura i em va agradar molt, de minerals de fosfats amb grups uranils, com per exemple la metatorbernita. I aquí, doncs, bueno, si pensem en les possibles vibracions dels grups fosfats, doncs tenim aquestes quatre d'aquí. Aquí simplement hi ha una simulació de les vibracions, si pensem el grup fosfat com si sigui una molècula. Per exemple, aquest seria l'equivalent d'abans que veiem l'estretching simètric. Veieu que l'àtom del centre està quiet i els altres s'estiren i s'arronsen, i els altres, bueno, de bending, etc. Igual, en el grup uranil tenim dos modes de vibració, un que seria un stretching simètric i un stretching asimètric. Llavors, quan ens mirem els espectres Raman d'aquests minerals, al final tots tenen un patró comú, tenen uns pics dels fosfats i uns pics dels uranils, i més o menys doncs, tots aquests minerals, que segur que vosaltres els heu sentit anomenar, jo no els havia sentit anomenar en la meva punyetera vida, doncs, bueno, tenen un espectre Raman similar. Evidentment, aquests grups fosfats tenen doncs, unes distorsions dintre de la xarxa cristal·lina, etc., i és per això que hi ha canvis i desplaçaments. Però amb això, amb aquesta descripció molecular, podem entendre perfectament la naturalesa de l'espectre Raman, no? L'origen de les vibracions que estem excitant amb aquests processos Raman. Però aquesta descripció estrictament no és correcta, és simple, és simplificada. Hi ha una descripció més correcta que és, té a veure amb el concepte de fonó, que és un concepte d'estat sòlid. Tot això, si voleu, us tapeu les orelles, no cal que ho escolteu, però jo ho vull explicar igual, d'acord? És bàsicament pensar, clar, el cristall té N àtoms, però N àtoms vol dir un nombre tendint a infinit, per tant té 3 N modes de vibració, no? I són doncs, un nombre elevadíssim. Llavors el que es fa és construir corbes com aquestes, que són corbes de dispersió dels fonons, de les diferents vibracions que pot tenir. En aquest cas us he posat una estructura de tipus Zenk Blende, no? Blende de Zenk. Us l'he posat perquè és la mateixa estructura que té el fosfur d'indi, que és un compost sintètic, que és un material electrònic, que té un interès tal, i jo vaig fer la tesi amb aquest compost, i per això us ho he posat, perquè vull dir, no tenia a mà res millor. Res millor en el sentit d'explicar això, i aquesta simulació la tenia feta de fa molts anys i l'he reciclat, és bàsicament això, d'acord? Però bueno, fixeu-vos que això ja ens serveix per entendre què està passant aquí. Tindríem tots aquests, perquè això són corbes contínues, infinits fonons, però què passa? Clar, hauríem de pensar, hosti, llavors haurien de sortir infinits pics en un espectre Raman. Doncs sí, si fos amorf el cristall, però quan és cristal·lí, per conservació de l'energia i el moment, només veiem aquests dos fonons d'aquí, que són corresponents a longituds d'ona molt llargues. És a dir, creieu-me, d'acord? És a dir, bàsicament, en aquesta descripció del cristall acabem veient només aquests pocs pics. I és per això que l'espectre Raman del fosfur d'indi doncs, té dos pics, un que es diu TEO i un altre que es diu LEO. Això vol dir òptic transvers i òptic longitudinal. És com vibren els àtoms dintre de la cel·la unitat, però bàsicament
és producte d'aquesta descripció dels fonons, d'acord? Pues això és, bueno, això és de la meva tesi doctoral de l'any de la Quica, quan era jove. En fi, llavors, doncs ja podem utilitzar el ramen per identificar minerals, per exemple, no? I comencem amb això i intentar no només identificar-los, sinó entendre què estem fent. Aquí us he posat un exemple dels polimorfs del carbonat càlcic. És un exemple senzillet. Tenim aquí espectres de calcita, aragonita, baterita. I ja d'entrada m'agradaria que us fixéssiu que els espectres no són realment tan diferents. En difracció, les difraccions serien molt diferents i és molt fàcil de distingir aquests polimorfs amb difracció. Amb Raman es pot fer, i aquí us ensenyaré un exemple de distingir-los, però bueno, veieu que no són espectres tan diferents. Aquí hi ha els modes de vibració de la calcita i us els he posat una mica amb les dues filosofies, amb la filosofia aquesta més química, que són aquests modes, en els que pensaríem només en un sol grup CO3, i això, la vibració aquesta seria el que des d'un punt de vista de química es pensaria. Però aquí hi ha la representació de tot el mode aquest de longitud d'ona llarg que us deia abans, com es veuria. Això és un dels modes Raman actius vist amb la cel·la unitat des del davant, i això és una vista en planta d'un altre dels modes. Aquí veiem com els grups van fent bendings i aquí van fent stretchings, d'acord? Però això, aquest pic d'aquí, explica aquestes vibracions, expliquen el pic més intens que s'observen tots aquests carbonats càlcics, d'acord? Llavors, aquí hi ha un exemple d'identificació d'un treball que vaig fer, de fet, en fases del ciment Portland, silicats de calci, però eren mostres que estaven hidratades, simulant el que es fa amb una hidratació del ciment, i després carbonatades, per simular l'efecte de la carbonatació per l'ambient, i bueno, fent espectres Raman de diferents punts, doncs es poden veure l'aparició de diferents pics, i amb la posició d'aquests pics es pot veure si hi ha baterita o hi ha calcita en funció del punt. I aquí estem fent espectres de micro Raman de l'ordre, o sigui, fent servir el làser amb un feix de micres, per tant, amb micres de diferència podíem distingir la presència d'aquestes fases. En el cas de l'aragonit, amb el pic principal, bueno, la baterita té un doblet, mentre que l'aragonit i la calcita tenen el pic a la mateixa freqüència. Per distingir la calcita de l'aragonita s'ha d'anar a mirar aquests altres pics de més baixa freqüència, i sobretot aquest d'aquí, d'acord? Però bueno, veieu que és un exemple possible d'identificació de minerals, en aquest cas en mostres de ciments amb processos sintètics. Com que jo d'exemples de Raman en tinc, de minerals, però no són tan bons com els vostres, doncs us els he demanat prestats, us he arrambat el material. Llavors, aquí us mostro un exemple d'un treball que està fent ara mateix en Joan Rossell sobre minerals de Brugués, i en aquest cas és que aquest és fantàstic, perquè bueno, aquí hi ha una mostra de gipsita, i la identificació, doncs, bueno, quan vas al SEM i veus que bàsicament doncs, és un mineral que té oxigen i alumini, doncs, bueno, pots pensar en diferents opcions com gipsita o altres polimorfs d'hidròxids d'alumini com la ballerita, o podria ser bohemita, diàspora. I doncs, bueno, en Joan simplement es va mirar els diferents famílies de pics de les diferents fases, i clarament l'única fase mineral que explica aquests modes d'alta freqüència, fixeu-vos que aquí estem en l'escala al voltant de 3.300 centímetres a menys 1 fins a 3.600, que són vibracions que corresponen al mode de stretching dels grups OH, d'acord? Que això segur que ho heu vist en altres ocasions. Doncs amb aquests pics en Joan doncs, va fer la identificació de la gipsita, que és un exemple molt bonic de la utilització del Raman per identificar minerals. I aquest exemple que ha sortit ara publicat recentment a la revista de Mineralogistes de Catalunya i que bueno, us he demanat prestat també perquè em va agradar molt quan el vaig veure. I aquest és un exemple d'utilització del que són les bases de dades que existeixen
per Raman, la base de dades més coneguda, que n'hi ha més, però bueno, és la base aquesta RUF, i aquí doncs, tenim un espectre de la corba negra d'un dels minerals que estaven estudiant de la mina Iris 18 d'Escornalbou, i bueno, suposo que van fer LIBS o SEM, algun tipus de determinació, van veure que era un sulfat de coure hidratat amb grups hidroxil, però clar, s'havia de fer la identificació. Llavors, buscant en la base de dades, es veu clarament com el mineral sota estudi, doncs, el seu espectre Raman coincideix molt bé amb el de la Pons Jaquita, i per tant, i no, per exemple, amb el de la Langita, que és un altre sulfat de coure. Per tant, aquest exemple és molt bonic de l'aplicació del Raman a la identificació d'un mineral, en aquest cas d'un sulfat de coure. Però bueno, fixeu-vos, us he ensenyat abans el de l'òxid de zinc, que no quadrava, o els espectres eren molt diferents. Per què aquí quadra? Doncs perquè són espectres que estan fets sense polarització, estan fets potser amb material que deu ser molt policristal·lí, llavors hi ha moltes orientacions de granets. Quan són mostres així, doncs el Raman sí que funciona bé, i aquest és un bon exemple d'això. Si tinguéssiu una mostra molt cristal·lina i incidíssiu sobre una cara, probablement el vostre espectre no s'assemblaria al de la literatura, i això és una cosa que s'ha de tenir en compte. Llavors, abans, en l'anterior us he ensenyat un exemple de base de RUF, però a vegades, i això bueno, segurament és una feinada que es va fer l'Adolf Curtel, és de, un cop obtingut l'espectre Raman d'una de les mostres, fer una búsqueda de la literatura quan no tens el Raman a la base de dades, doncs has de tenir la sort de que aquest Raman estigui publicat per alguna banda i que sigui prou bo, o que te'l demanar contactes, a veure si el tenen, bueno, coses d'aquestes. I aquesta determinació de Linda Querita, també del treball que ha sortit ara a Mineralogistes de Catalunya, doncs és un molt bon exemple d'això, i també em va agradar molt, i per això també us el vaig demanar prestat. I aquí, així com abans m'atreveixo a identificar això com un pic de sulfat, no? Del stretching dels grups sulfats, jo aquí no m'atreveixo a dir absolutament res sobre això, perquè és un pic que està a 860 centímetres a la menys 1, no prové dels grups arsenians, ni molt menys, perquè l'arsènic és pesant i jo m'espero que els arseniats estiguin per aquí, però bueno, suposo que deu tenir a veure amb aquest hidrogen d'aquí, que és més lleuger, etcètera, etcètera, però bueno, intentem entendre o identificar els ràmens, intentar veure quines vibracions corresponen, però no és trivial, eh? I s'hauria de fer un estudi exhaustiu. De fet, és una cosa que potser algú que li agradés fer un màster de Raman o això podria intentar entendre l'espectre Raman d'això, però bueno, és un rotllo de treball, o sigui, tampoc. Abans parlava dels problemes de la difracció, doncs el gran problema del Raman, a part del que us ensenyava abans de si són molt cristal·lines les mostres, és aquest, que és el de la fluorescència, que això segur que els que heu fet servir Raman algun cop doncs us hi heu trobat. Això ho he tret de la literatura també, però bueno, en el cas dels pigments és molt habitual. Intentes estudiar un pigment amb una longitud d'ona i trobes aquesta senyal increïble de fluorescència que no et permet veure res. Llavors, pots anar jugant amb la longitud d'ona fins a obtenir una longitud d'ona d'excitació que no et dona lloc a aquesta fluorescència i que et permet doncs, estudiar la teva mostra. I aquí, doncs, bueno, per exemple, jo m'hi he trobat per exemple amb gent del MNAC que a vegades ens hagués agradat fer estudis de Raman, de pigments, d'obres i tal, i la difracció moltes vegades, com que ells extreuen mostres, a vegades petites micromostres han estat suficients per fer difracció, mentre que el Raman no ha acabat de xutar, diguéssim. I ja està, això és el que us volia explicar. Però no, és a dir, hi ha més parts si no esteu adormits. És a dir, fins aquí, donat que hi haurà preguntes i tal, com a conclusió simplement això, és a dir, les dues tècniques, doncs, com heu vist, tenen avantatges, inconvenients. La difracció és molt eficaç, molt versàtil, molt ràpida, però clar, és cara des del punt de vista de l'aparell, però
amb aquest problema de que és destructiu, sobretot, i sí que tenim mostres molt polimòrfiques, doncs és una mostra, és una tècnica complicada. I el Raman, doncs això és super ràpida i super eficient i versàtil i especialment informativa per mostres de micres, de mida, i molt informativa també a nivell estructural, si saps el que estàs fent, però clar, aquí no hi ha algoritme de cerca, per tant, bueno, té unes altres complicacions i la fluorescència, i també, que no ho he dit, quan tens mostres opaques, el senyal RAM pot ser molt baix i per tant, doncs, a vegades pot ser difícil d'utilitzar. D'acord? I una mica és això. I si voleu algun plus més de sincronització digital, tinc alguna coseta preparada, però jo crec que amb això ja us hem aixecat prou avui. Bé, perdoneu un moment, Mireu, tenim exactament, són 8 i tenim 7 minuts per poder fer preguntes. De totes maneres, recordeu que el dia 4 tornem a tenir una visita al Jaume Almira i allà podreu continuar fent preguntes. Oi que sí, que suposo que... I a més tindrem el doctor Giral, que és el director del Jaume Almira. Subdirector. Ah, subdirector, perdó. I que també ens ajudarà a resoldre qüestions, etc. No serà possible. Ah, no? No. És bé. Dic que les preguntes avui o mai més. Si que tenim 7 minutets... Us vull ensenyar una cosa més, només, vale? Que és la Willemita, us l'explicaré un altre dia, però sobretot això. Deixeu-me un minut, perquè això sí que és una cosa que us vull explicar. M'he trobat molta gent, molta, que és quan parlem de sincrotró, sembla que siguin a un accelerador de partícules. I el sincrotró és una màquina, una fàbrica de llum. És una fàbrica de llum de rajos X, majoritàriament. Llavors, el sincrotró és un lloc on et donen una font de llum i hi ha uns instruments i on pots fer experiments. I en particular, tu pots fer microdifracció al sincrotró. I això és una cosa, per exemple, que fa poc vam fer amb en Marc Campeny en mostres de Villamaninita, un treball que fa temps que estem fent junts, i bueno, us volia ensenyar només, és un aspecte que vam prendre fa 15 dies. I aquí tenim un feix molt més energètic, molt més brillant, el detector doncs, és una CCD en dos dimensionals, i un feix de 20 micres. Llavors això és una difracció presa al sincrotró sobre un granet minúscul de material. I tot i així doncs, veiem villamaninita, calcopirita, pirites, etc. D'acord? O sigui... Això sí que us ho volia explicar, perquè el sincrotró doncs, és per fer recerca en materials també. No, els acceleradors de partícules tipus CERN és una altra història. Però aquí tenim, aquí al costat de casa, doncs, aquest instrument per fer experiments. No? Sí, no, el cas del Raman, els elements metàl·lics són, costa més d'identificar que els elements no metàl·lics. Clar, però si estàs parlant d'identificar un compost d'un metall, si dius, per exemple, coure, no? O coure natiu... Mira, era el que porti un element metàl·lic, per exemple. Sí. Val, d'acord. Depèn de quin... Però sí, és el que deia, si són opacs, si és molt sovint aquests sulfurs de coure, són materials que tenen, bueno, el que es diu el gap, que és la diferència entre energies entre la banda de valència i la conducció és molt petita, per tant absorbeixen molta llum, donen molt poca senyal Raman, perquè la senyal Raman és proporcional al volum de scattering, i el volum de scattering és més gran com més transparent és la mostra. O sigui, en transparents estàs provant tot, o micres i micres de material, i si la llum se t'absorbeix en centenars o desenes de nanòmetres de la superfície de la mostra, doncs el teu volum de senyal és molt petit. I és per això que en mostres opaques doncs, costa molt de fer Raman. I evidentment, tots aquests compostos que tenen metalls acostumen a tenir aquesta... O sigui, per dir-te alguna cosa, la calcita, etc., són materials, els òxids d'alumini, aquests tipus de compostos són aïllants, tenen gaps altíssims de l'ordre de 5 o 6 electronvolts, per tant són transparents.
Els que són opacs tenen gaps molt petits i són absorbents. I els absorbents, la senyal Raman, doncs és molt més baixa. I el color de la mostra pot influir? El color de la mostra pot influir en la fluorescència, en el que ensenyava de... Si tens una mostra que tingui un color que procedeix d'un mecanisme que acaba donant fluorescència, doncs tindràs un espectre Raman sobreposat a la senyal de fluorescència i per això no podràs veure pics Raman, o seran molt febles també. Molt febles respecte al fons. Algun cop he vist espectres Raman que tenen un pic superintens, al millor de milers de comptes per segon, però si la luminescència és de 30.000 comptes per segon, el pic aquest ni es veu, queda un xurro. O sigui que si tens molta fluorescència no pots fer res. Bé, si us sembla bé, doncs donarem per... Jo crec que es mereix un fort aplaudiment, jo. M'he oblidat de dir una cosa, per cert. Perdoneu, l'última. Que és agrair a la gent amb qui he treballat i volia fer esment en particular de la Sole Álvarez, que està aquí amb nosaltres, que és tècnica del Servei de Difracció de Rajos X i que ella moltes vegades doncs, prepara mostres i ho fa molt bé. I us deia abans, no?, que la importància de la preparació de les mostres doncs, bueno, són les seves mans i també s'han de tenir en compte. I bueno, també he posat aquí noms de col·laboradors, etc, gent amb qui també del grup, amb qui últimament doncs, tenim més interacció i després doncs, a nivell més de recerca. Us anava a ensenyar més coses, però bueno, he posat excés de material un altre dia. Bé, nosaltres volem agrair-te molt la teva conferència i sobretot la teva generositat perquè avui ha vingut lesionat, té una... i a més s'ha fet malvenint, o sigui que ha fet un sobreesforç per estar amb nosaltres.